Moltes gràcies, bon dia a totes i a tots. En primer lloc, igual que els meus companys, agrair la possibilitat d'estar aquí avui. I quan vaig veure el programa sencer me permeto fer un comentari inicial que vaig pensar que tenia una doble responsabilitat perquè no només me demanaven que intentés agafar una bola màgica i que intentés en aquesta bola imaginar-me el futur, sinó que a més soc l'única dona en les dues taules. I per tant, quan hem començat mirava la sala i pensava bé, està una mica més equilibrat que els ponents, però en qualsevol cas assumeixo la doble responsabilitat de la feminització de la jornada i del repte. Quan sentia els meus col·legues, i m'alegro de ser l'última d'intervindre, pensava que clar, el meu tema, el de l'educació i la cultura, sempre té un problema afegit. Anem lents. Sentia el discurs de l'economista o del tecnòleg o del científic i pensava, clar, si jo tinc que utilitzar els meus números de cultura i d'educació, necessito com a mínim 50 anys, 100 anys, i potser encara no hem solucionat el problema. I aquesta és la mateixa dificultat que vaig tindre a l'hora de pensar què explicava. I la primera presentació que vaig organitzar-me eren dades, eren percentatges, però després vaig decidir que no. Vaig decidir que faria servir idees força, idees força que intentaré compartir amb altres. I les meves 5 idees força, i aquí he intentat jugar una mica en la meva doble condició de professora universitària i investigadora d'educació i tecnologia i persona que ara mateix té una responsabilitat de país a l'àmbit de la cultura. I per tant el meu discurs sempre serà una mica intentant jugar en les dues bandes, que en definitiva són cultura i educació, aquelles dues coses que és ben difícil definir què és primer que l'altre. És una mica com l'ou i la gallina. Som més educats perquè tenim més cultura o tenim més cultura perquè l'educació és millor. I per tant no entraré aquí, és un discurs complex, però sí que he intentat centrar en 5 idees claus. La primera seria un diàleg permanent entre totes les coses que fem, i després les intentaré definir en més profunditat. L'altra és quines competències claus necessitem per encarar un futur d'èxit, com a país, com a ciutadans, com a professionals, en definitiva com a persones del segle XXI, que és on ens tocarà viure. El tercer, com haurien de ser les nostres ciutats. I unes ciutats que han de ser més intel·ligents del que són, o convertir els recursos que tenen en recursos intel·ligents, perquè potser ja els tenen i no sabem aprofitar-los de la manera adequada. Una quarta, ser capaç d'integrar tots aquells elements que realment fan que siguem persones més cultes i més educades. I per últim, diguem que quan vaig preparar això ho vaig pensar, no havia passat lo de França, però me reservaré que a més sigui en francès l'última cita que utilitzaré per a fer menció també des del punt de vista educatiu i cultural el que ha passat a França. Bé, les primeres idees força crec que necessitem un diàleg permanent entre ciència i societat i que sigui un diàleg que ens ajudi a millorar la inclusió i la cohesió social. De fet, agafo les últimes paraules de Joan, més o menys este era l'últim pensament que tu has compartit i per tant quan l'he vist he pensat que m'anava molt bé. Sovint tenim un divorci molt clar entre el que és ciència i el que és societat i per tant això té que veure també en algo que Joan dia, que és que a vegades pensem que les societats més avançades són les que més inverteixen en crear coneixement i per tant en recerca i és justament el contrari. Ho són perquè realment han invertit en pensar d'una altra manera i en pensar millor. Crec que aquesta és una fita i l'he ficat en primer lloc perquè penso que és important, perquè és l'única que ens permetrà generar nous models de construcció de coneixement. I aquest és el nostre futur des del punt de vista cultural i educatiu. Si no som capaços de generar altres models, els que tenim fins ara estan caducats. Permeteu que sigui una mica radical en aquest aspecte, però no ens serveixen. No ens serveixen per moltes raons. Una, perquè la nostra relació amb l'entorn ha canviat moltíssim. L'altra, perquè el nostre entorn és tecnològic. L'altra, perquè el de les localitats i les globalitats fa que tinguem que permanentment i diàriament quasi reenfocar la nostra vida i la nostra capacitat. Lo de la càmera aquella per enfocar és molt complex ara mateix. On enfoquem? Tenim clar on volem enfocar? Lo del voltant varia moltíssim. Jo a vegades penso, els meus iaios en molt d'esforç van arribar a vindre una vegada a Barcelona.
O sigui, 2 generacions després, o 3, els meus nebots, donaran la volta al món, probablement, analògicament o digitalment. Per tant, això fa que construïm la ment i el pensament d'una forma totalment diferent. Una altra qüestió, que seria el de les competències claus, i enfocada no des del punt de vista de l'escola, ja sabeu que hi ha tot un debat actualment de si prohibim els mòbils a escola o no els prohibim i si és bo o dolent. Aquesta no és la qüestió. Aquesta no és la qüestió. Per a què ha de servir la tecnologia? M'és igual un mòbil, una tablet, un ordinador, una televisió, un microones, per a què ha de servir? Aquest és el repte, des de tots els punts de vista. I aquí tenim problemes variats i diversos, tant a l'àmbit escolar com a l'àmbit cultural. Tenim un problema en les editorials i en els editors perquè, clar, de sobte tot és digital. Però, de fet, l'important no és el recipient on fiquem aquell contingut, sinó el contingut que hi ha dins. I a vegades ens perdem una mica en el discurs este de que l'important és l'eina tecnològica. Des d'un punt de vista educatiu i cultural, no. L'important és el contingut, és i què construïm en aquest contingut. Si agafo les paraules del president quan començava la sessió, penso que és molt important tindre en compte que, des del punt de vista social i educatiu, som una societat molt ferma, molt ben construïda, amb molt de potencial i amb molt de talent. Moltíssim. I si algú diu el contrari, ens està enganyant. O sigui, hem de ser conscients, i això crec que és una altra idea que no està escrita però que volia compartir-la, que com a país tenim molta potència des de tots els punts de vista. A vegades no som capaços d'assumir-la i de projectar-la. Per tant, una de les competències que hem d'adquirir és esta. Per a què ens servirà la tecnologia? Per a que la projecció siga global. No només on estem, que és important, sinó siga global. Llavors, l'important, en aquest cas, no és quines eines i quins contenidors utilitzem, en aquest cas tecnològics, sinó què hi posem dins. Tenim prou coses per a posar-hi dins. Torno a parlar de recerca, torno a parlar de construcció de coneixement, torno a parlar de polítiques públiques en educació i cultura que realment tinguen clar que aquesta és la base d'un país i d'un país en futur. Sense educació i cultura no tenim futur, per molta tecnologia que tinguem. La tecnologia són les eines, des de la meva perspectiva, no? Però és veritat que existeixen, tampoc no ho podem obviar, i com existeixen és fonamental que preparem a les generacions actuals i a les futures per a aquestes eines estiguin incorporades a la seva vida quotidiana des del punt de vista de pensar, de crear, de conviure i d'interactuar en l'entorn. I aquest sí que és un repte. Per tant, ens hem de plantejar una ciutadania, o sigui, tots nosaltres hem de ser competents digitals, no alfabetitzats digitalment, competents. La diferència fonamental entre una cosa i l'altra és que estar alfabetitzat vol dir que tu eres capaç de posar en marxa un aparell, però tu el fas servir en una acció concreta, aquesta és la diferència fonamental. Estem tots alfabetitzats, quasi tots, quasi ho podríem assegurar estadísticament. Competents no ho som tots, diguem que és un dels reptes. Un altre repte és si realment el món local és el que ens ajudarà a construir aquest coneixement proper per a projectar-lo. És fonamental que el nostre entorn proper, i és la ciutat, és el poble, és el barri, sigui un entorn intel·ligent. Què vol dir això? Jo diria que els entorns que ens envolten quasi tots són tecnològics. La casa probablement és molt més tecnològica que l'escola i l'entorn de fora de la casa i de l'escola progressivament és més tecnològic que el de dins. Però en aquest sentit necessitem dues coses. Una, que aquelles persones que lideren les polítiques públiques locals tinguin clar que els entorns on vivim i on creixem ens han d'ajudar a ser millors persones, millors ciutadans, millors professionals i, per tant, a construir un món millor. Què vol dir això? Vol dir que normalment quan parlem de ciutats intel·ligents parlem de recursos només digitals, però podem parlar també de recursos analògics. Com traiem profit cultural i educatiu en allò que ens envolta? Tot té un profit i, per tant, el que hem de fer és, com a espais públics, en aquest cas, els espais urbans, haurien de ser espais que ens permetessin també altra vegada crear coneixement i sobretot promoure el pensament crític. És una altra idea clau que crec que és fonamental i que és una de les crítiques, valga la redundància, que se sol fer sovint a la globalització i a la incorporació massiva de la tecnologia. Pareix com si més informació és menys coneixement i menys capacitat crítica.
a vegades és així. Torno al tema de la competència digital. Si som capaços de gestionar adequadament aquesta informació per a generar el nostre coneixement, realment sí que creixerem, però aquest és un altre repte. Com l'entorn proper, aquell que no és un entorn especialitzat ni de cultura ni d'educació d'entrada, pot convertir-se en un espai cultural i educatiu clarament, no? I penso que aquesta és una fita que Catalunya i Barcelona en concret té iniciada, que s'hauria d'extendre a tot el país de manera clara, no? El quart és com construïm un discurs conjunt entre l'educació i la cultura, allò per al que he començat i pel que vaig acabant, no? I crec que només el podem construir si som capaços d'imaginar un món on lo formal i lo informal en un entorn tecnològic va de la mà. Sovint, jo treballo al sistema educatiu formal, tot el que hi ha fora d'aquest sistema educatiu és una altra història. I perdem de vista moltes vegades que l'ésser humà, com a tal, és un subjecte que el que té és molts d'inputs del seu entorn, no només de l'escola, en un entorn molt tecnificat i molt tecnològic, i això és important tindre-ho en compte, i per tant l'hem de preparar per a això. I preparar-lo com ho fem, no? Quan Joan parlava pensava, també ha acabat dient, el cervell continua sent aquella caixa, no sé si negra, encara o fosca, i clar, des del punt de vista de l'educació i de l'aprenentatge tenim el mateix problema, no? La gent aprèn, però com aprèn? No tenim una certesa empírica de què fem o com ho fem per a que aquells resultats siguin millors. Obvi els PISA i tots els informes estos que ens deixen en molt mal lloc, seria un discurs tot sencer parlant d'això, crec que quan s'expliquen malament, i reitero la meva visió de que com a poble, som un poble ben format i els resultats, si s'analitzessin de forma adequada, no són tan, diguem, deficitaris com els informes diuen, però bueno, aquest seria un altre discurs. Però sí que és cert que l'única manera d'intentar millorar aquest procés d'educació i cultura és lligar lo informal i lo formal, passant per lo no formal, que serien aquells punts intermitjos, no? I que este continua sent un repte. Tenim compartiments estancs, llavors faig una cosa o l'altra d'allà, però no ens ajuntem tots per a construir un únic discurs educatiu i cultural. I per últim, i aquí ja vaig decidir que faria de Conca, de Consell Nacional de la Cultura i de les Arts, he agafat la cita esta d'un llibre que s'acaba de publicar ara a França, de fet és gener del 2015, acabat de sortir, que diu que, bueno, és un llibre sobre les potencialitats de l'educació artística, no? I diu que l'educació artística en realitat serà aquella educació que ens ajudarà a aprendre, a tindre consciència de qui som i com utilitzar aquesta consciència, no? Acabo en aquesta cita pensant en el que ha passat a París fa 2 dies i intentant fer una reflexió que la faig en veu alta ara sobre si l'educació i la cultura que tenim realment potencia el que va passar i quina educació i quina cultura tenim, no? Llavors tenia una transparència que no he utilitzat de dir la globalització ens porta a una cultura i moltes educacions o a moltes educacions i una cultura, no? I qui fica els límits, qui fica les fronteres i com la tecnologia fa que això siga un problema o un valor afegit, no? I acabo també en unes paraules del president quan ha dit probablement som una de les societats més interculturals d'Europa i probablement del món, no? Si és així, jo crec que un dels elements claus per a que la inclusió i la cohesió social en un món digital i intel·ligent siga possible, només s'aconseguirà si formem a les persones com a persones i l'art, la cultura en general, serien l'element clau per a això. Moltíssimes gràcies.